Sergi Albert, què tal, com estàs? Doncs molt bé. Bueno, molt bé, no. Estic content de parlar amb tu, però de molt bé poc. Què passa? Què vol dir molt bé poc? Què t'ha passat a algú? T'han robat el cotxe? Mira, jo sóc àrbitre, com tu molt bé has dit, no em moriré sent àrbitre, i per tant, d'alguna vegada això també m'esquitxa a mi. I esquitxa a molta gent que aquest cap de setmana sortirà a aquests camps de regional, a fer juvenils, infantils, i que la gent els insultarà encara més que abans. Ostres, comences fort, Sergi. Jo pensava que estaves... Bueno, no t'ho dolgut, ja anirem parlant al llarg dels propers minuts, però primer has començat amb una veritat universal, que és... ostres, estàs fotut, perquè evidentment, això és una taca que ningú s'ho esperava, i qui digui que ho sabia... Bueno, sempre van sortint, cada dia va sortint gent que diu no, jo ho sabia, però no decía nada. Sí, no, jo ja no publiqué. Sí, no, jo ho havia oído, però en fi. No t'ho dolgut per una cosa que s'ha demostrat, que són uns pagaments del Futbol Club Barcelona al president, perdó, al vicepresident dels àrbitres d'Espanya, a una empresa d'ell, però és una empresa del vicepresident, i això estem parlant en terrenys de moral i ètica, i no sé si barrejar futbol i moral i ètica, no sé si és massa ètic, per començar. Sergi, no sé, de veritat, són d'aquestes coses que m'agafen a cor canviat, el pas canviat. Jo tinc molt clar, a través de les notícies que he vist, els diaris que he pogut llegir, recopilar, ràdios, tot això, que hi ha un afer molt gruixut. I jo crec que a la vista, sobretot, és el meu referent primordial, que és el burofax que ell va enviar al president del Barça. Sí. Per mi això és un xantatge clar, català, o claro y castellano, com li vulguin dir. Sí, sí. No? Però és una cosa d'això. I que això el que suposa per mi és que aquest senyor va decidir extorsionar-los, va decidir fer un envite, el Barça va decidir pagar, jo no entro en si havia de fer-ho o no, però clar, la forma de fer-ho, és a dir, ficar els àrbitres pel mig, és el que no m'agrada, perquè jo crec que no és així. Que tots els col·lectius del món sempre hi ha alguna ovella negra, afecta a tots. Dos, Guàrdia Civil, l'Exèrcit, els Mossos d'Esquadra, els notaris, a tots els llocs sempre hi ha algú que surt i dius, hòstia, merda, perdó l'expressió. Sí, sí, hòstia i merda, sí, això, no, coses que no s'esperen, però sempre hi ha una ovella negra. Vale, llavors, jo tinc molt clar que aquest ha sigut un col·lectiu sempre que la gent no se l'ha cregut. Sempre. Tu ets àrbitre, uf, ja miren així com volen dir, uf, marrameu, aquest de sinceritat poca, aquest ves a saber el que ha fet o el que farà o tot això. Aquest trinca, aquest és segur que el seu cosí germà és del tal i per això sempre heu estat un col·lectiu que a més no té club de fans, que no, difícilment la gent aplaudeix quan sortiu al camp, a més ho feu en silenci. Ara els darrers anys surt el primer acompanyant els dos equips, però últimament, o sigui, fa temps sortien els últims, sortia un equip, sortia un altre i després l'àrbitre com dient, bueno, va, jo sóc aquí, no faré gaire cosa dolenta. Però no teniu d'entrada ni club de fans, ni socis, no teniu, sou els únics de 100.000 persones. Hi ha 11 d'un equip, 11 d'un altre, suplents, i els únics que no tenen socis ni accionistes sou vosaltres. Clar, aquest afer taca i molt al col·lectiu arbitral. Jo penso que l'estranger, que fora d'Espanya, és a dir, aquí a Andorra, i segurament a tota Europa i tot el món, s'està comentant amb cruesa això que ha fet. Això ho ha fet el Barça, és evident, i sí que demano a l'audiència que digui, bueno, Sergi, tu és perico, sí que demano, si és possible, i si no, també ho demano, retirar els meus colors, perquè de debò que no m'agrada anar amb la navalla, però jo no ho sabia, jo no sóc d'aquell, sí, no, ja, a mi m'havien dit o no, jo no ho sabia, jo no m'ho esperava, i també m'ha canviat el pas, també m'ha canviat una mica, m'ha agafat a contracor, però això és una cosa que s'ha decidit, o sigui, perdó, que es va fer durant molts anys,
que a la pràctica, que és molt difícil de demostrar, que a través d'aquest pagament de 500.000 d'euros a l'any, que va acabar agrupant pràcticament 7,5 milions d'euros, s'hagi pogut demostrar, a més perquè les jugades són subjectives, i cada jugada ve després d'una jugada. Per tant, com que és difícil demostrar-ho, hi ha uns pagaments, però sí que hi ha una extorsió claríssima, com deia Sergi, del senyor Enriquez Negreira, al senyor, als presidents del Barça, l'últim Bartomeu, que molt criticat, però va ser l'únic que va dir s'ha acabat, s'ha acabat. Penso això. Per tant, la pregunta, ja m'has dit que el col·lectiu està tocat, molt tocat. Penses que els diferents camps, m'ho has dit abans, però jo no sé si només de regional, de territorial, nacional, primera divisió, hi hauran crits. És evident que el cas Negreira està tacant el futbol espanyol. I fins que no es resolgui, fins que no es resolgui, i jo sé el que vull dir quan dic fins que no es resolgui, això no traurem clar absolutament res. A Itàlia no van amb bromes, eh? A Itàlia van, tu, vostè, multa, primera, segona, que decideixin el que vulguin. Avui el president del Barça, Jan Laporta, ha fet una declaració partidista i per mi, francament, una vegada més mal assessorada i lamentable, acusant el president de la Lliga. És a dir, tornem a convertir això en batalletes particulars. No sé, sincerament no m'agrada. Tu vas conèixer, entenc, perquè més o menys sou coetanis a José María Enríquez Negreira i em diràs allò de sempre saludava, semblava una persona, no? Bueno, a veure, som coetanis, ell és una mica més jove que jo, però sí, jo vaig entrar el 1971 al Col·legi d'Àrbitres i que crec que havia entrat una mica abans que jo, el 70 o 1969, no sé exactament. I teníem una, bueno, una bona relació, una correcta relació. Crec que ell em deia això, era una de les seves persones de confiança, perquè jo amb ell coincidia sobretot acompanyant-lo com a àrbitre assistent. Ah, tu eres jutge de línia d'ell. Sí, jo sempre que he estat amb ell he estat àrbitre assistent. Ah, molt bé. I, bueno, la veritat és que sempre havia declinat en mi totes les responsabilitats de primer espasa com a àrbitre assistent. Crec que sempre havia estat molt content, havíem sortit i menjat junts amb la família. Sí, Alguna vegada, sí, no, tot això. Però la meva dona i jo, sobretot les dones són més llestes, em deia, vigila, aquí hi ha alguna cosa que no està. Ell sempre sí que tenia una actitud prepotent. Ell sempre venia i deia, oye, pollo! Oye, a mí, yo no me llamo pollo y no vengas de sobrao, porque para sobrao ya estoy yo, y pachuli mi pichuli, ¿vale? Y ya está, ¿vale? Però, clar, això intimida molta gent, perquè, clar, aquest és un país en què en seguida, hosti, clar, és que aquest és àrbitre de primera divisió. Jo quan era li deia als cabellanes, vale? I què que sigui àrbitre de primera divisió? Que no pots arribar tu també. O sigui, una part important és la sort. Però tu saps que a vegades estàs jugant molt malament, arribes una vegada a porta, pum, fas un gol. I l'altre fotut quatre pals. Sí. L'arbitratge és igual. Venen uns senyors a informar-te i com t'enganxin un dia amb calçotets, doncs la temporada a prendre vent. S'ha acabat, ja és així, de clar. I per tant, a mi no m'ha intimidat mai, però sí que era un home que parlava sempre amb prepotència, que sempre anava amb pites, que jo he llegit avui que inclús havia intentat xantatgear a l'actual president de la Federació Espanyola de Futbol, que li va dir que li havia de reconèixer 24 anys de dedicació i que si no el denunciaria. Joder. I clar, s'ha trobat que, home, si una altra cosa no té, evidentment, el president actual de la Federació no li tremola el pols. No, no. I li ha contestat que, muy bien, que, vale, que ja pot ir a los tribunales, que estaremos encantados de vernos allí con usted. Després, fins i tot, diu que volia fer una, crear una associació d'exàrbitres amb les quals ell seria el president i cobraria un salari. Perdón. Bueno, i tot això, dius, què m'estan contant? I clar, després ja, per acabar-ho de dosar, avui llegeix una altra notícia que diu el seu advocat que el senyor Enrique Negreira té principis d'Alzheimer. Perdó, nassos i pebrots, per no dir una altra paraula més coneguda, no? I sexual.
Això de l'Alzheimer a mi ja em sembla una presa de pèl. Sí, i segurament, segurament no, segur una falta de respecte per la gent que pateix aquesta malaltia i els familiars que acompanyen a persones que conviuen amb l'Alzheimer, compta amb això també. I clar, si és veritat, no està el tema per dir frases al vuelo i tonteries de primera o segona divisió. Si el que dius és veritat, ha de ser veritat. Si no, l'has de demostrar. I si és broma, compta. En temes com aquest, poques bromes, poques bromes. A mi m'ha sobtat, eh? Sí, a mi també. Fins i tot pensava que era un amic que estava una broma, que m'han enviat un WhatsApp dient «Has vist el que ha dit el Negreira? Diu que té Alzheimer». Bueno, el seu advocat diu «Perdón». I si el seu advocat ha sigut el seu advocat? Ara? Avui? Ara? Sí? Es pot demostrar? Sí? No? No, que potser té episodis... Ui, no juguem amb això, eh? No juguem amb això. Però primer, el que ha de demostrar amb factures, pagaments, és el Barça. És veritat que... Joan Gaspar va dir que ell no sabia res. Bueno, després va avançar que sí. El propi Laporta, avui que ha tingut una compareixença sense preguntes, malament, amic Laporta, malament. I a més, Laporta amb el cos a cos i dialècticament és un tio molt bo. No sé... Bueno, sí, per què no ha acceptat preguntes? Entenc que estan guanyant temps per buscar informació... que jo crec que, aviam, 500.000 d'euros a l'any, per molts milions d'euros que tingui el Barça com a pressupost, has de tenir un paper, una factura i, sobretot, un què. Ja sabem que el fill de Negreira acompanyava els àrbitres, o això va acabar dient, però fins a quin punt va influir el marcador? Jo penso que no. El delictiu, el complicat i lo negro de Negreira sí que és, evidentment, que el propi Negreira... que el propi club pagués cada any, i a més, jo tinc la impressió que ve un president, a veure, pressupostos, encara que això ho porti el director general, pressupostos, aquest 500.000 d'euros que és, no, el fill d'Enríquez Negreira, que ens vigila els àrbitres, que els acompanya, potser, bueno, dius, bueno, 500.000, que és dinerico, eh? Són, en termes de pessetes, disculpeu que tradueixi en pessetes, gairebé 90 milions de peles, és això? Sí, no? Sí. Si 500.000 d'euros són... Sí, són 90 milions de peles, crec. Bueno, són 500.000 d'euros, són molts diners. Molts diners. Per tant, tu has de saber si al final... Però passa un president, passa a Laporta, primera etapa, passa a Rossell, segona etapa, passa a Bartomeu, la situació del Barça és complicada, diu, aquesta factura que és, no, fuera. No he escoltat molts aplaudiments a aquesta acció de Bartomeu i de veritat que m'hagués agradat. Me'n vaig el 27 de març de l'any 93, vau coincidir, ja has vist aquestes imatges, entenc, a un plató de TV3, Lluís Canut, José María Enríquez Negreira, bé, d'això fa 30 anys, i fa 30 anys, estimat Sergi, tots érem més joves i teníem més cabell i teníem moltes més ganes, o potser no. Veiem el document. Segons diu el senyor Gil i Gil, fa guanyar les lligues del Barça als despatxos? De moment sí. Lo dicen. Lo dicen. ¿Y cómo es eso? Lo que pasa es que se olvida que llevo 4 años. Que el Barcelona lleva 4 años siendo campeón y yo llevo nada más que 1 año en el comité. El año pasado fue campeón del Barcelona por un error de un jugador de Coruña. Y este año va al cuarto el Barcelona, o sea que mal informaba. Deu ser, segons l'opinió del senyor Gil, vostè un home molt poderós, perquè si és capaç de decidir lligues, Déu-n'hi-do, no? Soy la hostia. Debo ser la hostia. Molt bé. Això de... Havies vist aquestes imatges, entenc, o no? Sí, sí. En aquells moments jo era col·laborava amb TV3 sí. I vaig assistir a aquesta reunió darrere de les càmeres, evidentment. Però sí. Moltes gràcies. Sí. Però és curiós, eh? Quan vas a un plató de televisió, habitualment, tens certa por escènica, sobretot al principi. Tu després, amb els programes que feies amb el Pere Escobar o el Minguella, ja anaves ja el showman de la casa. I evidentment, tots anem aprenent a mesura que acabem mirant a la càmera. Però que sigui la primera vegada... No, jo no, és que no em fa por. O sigui, jo quan parlo... Jo em seio amb una càmera, però jo estic parlant amb tu, o amb el Pere, sí, o amb el Canut, i a mi no em fa... Jo no he tingut mai aquesta sensació de que m'estan mirant 100, 1.000, 10.000 o 100.000 persones.
Sí, sí, bueno, però aquesta sensació existeix. No, a mi no m'ha impressionat mai. Però a mi el que m'ha sobtat és aquesta... tu has dit la paraula prepotència, jo possiblement sigui aquesta o sigui un altre tipus de paraula que digui, ostres, primera vegada que vas a la tele, que un àrbitre, sobretot un àrbitre, t'has de sentir o t'has de mostrar, com he dit, una mica reservat, i dius, soy la hòstia. És a dir, i això em comença a quadrar amb aquest to que tu parlaves quan deies i pronunciaves la paraula pollo. Començo a lligar. Tu què penses, Sergi Albert, què penses que pot passar? No el que desitges, sinó el que creus que pot passar. Ah, recordem que som o sou a Espanya. es fa difícil. Jo continuo amb la textura més optimista, que és que ell té un marrón agafat, no sé si és un marrón glacé o alguna cosa per l'estil, sí, del Barça, i que els ha extorsionat a través d'això. Vale? Evidentment, si es demostra... Bueno, fa un moment he parlat amb un periodista que m'ha dit, no sé si en to de broma o no, que hi ha àrbitres que ja estan parlant seus advocats. Bueno, ojo que la bola es farà gran, eh? Ojo que la lliga... Sí, sí, clar. La bola sembla que no, però jo crec que el Barça està més o menys tranquil, o potser hi ha alguna mena de mosca cojonera que està dient... Expliqueu bé això, que avui insisteixo, Laporta no ho ha explicat, segurament perquè vol temps i vol tenir dades i no les té, però aviam, això es va dir fa una setmana. Fa una setmana. Demà dimecres estarà aquest plató, via Zoom també, Sique Rodríguez, que va ser la persona que va donar la notícia. El que li ha caigut al Sique, el que li ha caigut, només per explicar una cosa que al final tothom ha dit, pues sí, era veritat, és que a més, és veritat. Jo crec que encara hi ha estaments com el Barça, o els àrbitres, o els clubs, o la pròpia Lliga, que li té ganes al Barça. Tebas li té ganes al Barça, per dir, no sabeu a on us heu ficat. No sabeu què passarà, sabent que, a més, la UEFA i la FIFA poden intervenir de facto i sancionar el Barça baixant-lo a categories inferiors o amb una sanció econòmica que ara mateix al Barça no li funcionaria molt bé durant el seu estat raquític dels seus comptes. Insisteixo i disculpa. Tu què creus, el que penses que pot passar? No el que desitges, el que creus que pot passar. Home, és complicat perquè aquí parlen de, per una part, la justícia esportiva, sí, per l'altra part parlen de la justícia ordinària i, bueno, jo de lleis no entenc gaire, però tu has comentat una cosa, que sí, crec que ells tenen un enemic, bueno, un enemic, una persona que la que s'ha enfrontat permanentment, des que ha arribat, que és el senyor Javier Tebas. És un empleat del Barça, recordem que és un empleat del Barça com a membre de la Lliga, eh? Que el Barça li paga a Tebas, no oblidem això. Bueno, i sí, no sí. Solament això, sinó que el va votar. Bona. És aquesta cosa. Bueno, en les últimes eleccions no el va votar, ni a ell ni a mi, que em vaig presentar. S'acabó el carbó, no? Sí. Però... En realitat, jo, el senyor Javier Tebas, no el puc criticar. Està fent la seva feina, no? Vull dir, si ella ha de netejar la Lliga de Futbol Professional, a mi em sembla bé. Si no, però, clar, a més, ho està fent amb... Se li escapa un somriure cada vegada d'aquest tema, com vulguem dir. Ara veuràs. Sí. No te'n perdonaré, no te'n passaré ni una. No? És com quan un àrbitre està pendent d'un jugador i quan fan, pim, falta, no? Sí. Això mateix. Em fa difícil. Vull dir, jo, si em quedo amb el que sol passar a Espanya, pues això. Aquí tot el món s'ha indultat, no passa res, això prescrit, això no s'ha pogut demostrar, aquesta prova no és suficient, faig un recurs després al tribunal de dalt, aquell diu que no sé què, i al final mai passa. L'únic que sí que desitjo és que es pugui demostrar que els àrbitres no han acceptat aquests suborns, que no existeixen aquests suborns, i que si han existit, es depuri amb aquests àrbitres i se'ls faci fora per sempre. Sí. I ja no puc demanar res més, però jo en aquests moments, tu has dit abans una expressió, i ho dic ara, a mi m'agradaria que quan surtin al terreny de joc, el proper dissabte i diumenge, sí, sobretot a les categories regionals, com fan amb els directors d'orquestra quan surten, que aplaudeixin els àrbitres. Que els diguin
una minoria, una flor no festiu. I, per tant, vosaltres sortiu aquí avui a fer un infantil, a fer un tercer regional, i no pot ser que sobre els altres, que són els que guanyen calés, us perjudiquin a vosaltres. Jo això ho agrairia, no sé si ho farà la gent, però estic a totes les emissores que surto, demano això per respecte, simplement amb aquesta cara. Si em permet, Sergi, és una molt bona mesura, no te l'havia escoltada, disculpa, és una molt bona mesura, és una molt bon anunci per part teva, i si em permets, aquest serà el titular que penjaré de l'entrevista que estem fent mitjançant les xarxes. És a dir, convé que l'àrbitre, tan denostat, tan insultat, en partits de futbol base, que és catastròfic, aviam, al final acaba sent un reflex del país, és a dir, mira com està el país, mira com està Espanya, mira, vés a veure, com està Espanya, vés a veure un partit de futbol base, veuràs pares i mares insultant a l'àrbitre, als entrenadors, als propis i als visitants. Algun jugador, encara que tingui 11 anys, infantil, a l'Evi, és igual, insultant perquè ha fet una entrada que no correspon. Per tant, si així està el futbol, així està la societat, i bueno, ja decidiran, algú decidirà què s'ha de fer amb tot això. Jo crec, t'he preguntat abans, què penses que passarà? Res. Jo no tanco amb clau ni llanço la clau al riu. Jo crec que, en principi, res, però compta perquè això té recorregut. I jo crec que, a mesura que passen els dies, el Barça vol guanyar temps, però al final li pot acabar passant alguna cosa, encara que sigui a Espanya. Ja sabem que si passa alguna cosa, aviam, no van baixar. A segona divisió, Sevilla i Celta no van baixar perquè no es van atrevir, perquè el mes d'agost de l'any 96, mitja Sevilla, l'altre és del Betis, i mig Vigo, no mig Celta, doncs van sortir al carrer protestant. Si no van tenir dallonsis a fer això, no crec que tinguin dallonsis en sancionar el Barça, sobretot amb un descens de categoria. I n'hi haurà derbi. Si baixem a segona divisió, tindrem derbi, estarà bé. Ara bé, insisteixo, jo no descarto, coneixent com és el modus operandi espanyol, crec que no, però, insisteixo, no tanco la porta, perquè vegis com està el pati i com d'una acció que deies abans a xarxes socials. Jo el dijous, això ho va dir Sique el passat dimecres a Ser Catalunya, Ràdio Barcelona. El passat dijous jo vaig fer una opinió mentre estava esmorzant tranquil·lament, fent un cafè amb llet a casa, amb una torrada, dic, bueno, digues alguna cosa. Per aquesta absurdesa que tu dius, em sento amb l'obligació de dir alguna cosa. No n'hi ha cap obligació, no n'hi ha. Però bueno, em vaig mullar una miqueta amb això, que era una opinió, no era informació. I vaig escriure exactament això. Estoy absolutamente convencido que si este escándalo de pagar o untar, porque al final no s'ha demostrat de què va servir aquest contracte del Barça amb els Negreira, que té pinta de sèrie de Netflix, eh? Los Negreira, primera temporada. De untar a un vicepresidente arbitral lo realiza un club que no sea el Barça ni el Madrid. Este club estaría hoy descendido a dos categorías ni jugaría la jornada este fin de semana en primera división. Segurísimo. És a dir, em jugo les dents, total, ja, per a què? Que si això ho fa l'Osasuna, l'Elche, Guadalajara, Múrcia, o Espanyol, o Celta, això avui mateix estaria a segona divisió. I clar, Barça i Madrid, poders fàstics. Bueno, igual no m'he equivocat, eh? Poders fàctics o fàstics. Ojo, perquè el que em van contestar... Mira. Punxa, Toni, mira. Veiem diferents... Tienes razón, esto lo sabemos todos, yo esto está tal, eso mismo pienso yo... Espera, que la gent comença a... Clar, hi ha gent que no em coneix i que es pensa que per dir-me Sergi soc del Barça i va començar... Rocío Martínez, ostres, Sergi, tu també, veig només que escolteu el que voleu. Parlem també del Girona. Bueno, gent que posen entredit perquè jo tingui uns colors. De debò que no ho entenc. Veus aquest? Colorina. A l'Espanyol no li hace falta ni eso para bajar. Però què té que veure l'Espanyol? Si és el Madrid, se monta la Mundial. Clar, imaginem, posem per cas que
es descobreix que el Real Madrid li està pagant a un directiu del comitè arbitral. No que té un àrbitre a sou, no, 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 al seu club. Li està pagant a, hipòtesi, Sánchez Arminio. Què s'hagués dit a Catalunya? Què s'hagués dit a Catalunya? Bueno, claro, se sabe todo, claro, claro, ya se sabe todo. Bueno, lògicament, el que s'està dient a Madrid del Barça, que ha pagat a un vicepresident. M'han dit de tot, però bueno, mira, al final m'és igual, m'és igual. Fill de puta, asquerós, calvo, si ja ho sé que sóc calvo, el que m'estalvio un xampú. Al marge d'això, com et va la vida, Sergi Albert? Bueno, ara mateix fotuda, ja et dic, però he sortit a tots els mitjans d'habidos i por haver, precisament per això m'hagués agradat més que fos perquè m'havia tocat una travessa, una bonoloto, que eras multimillonario, contactar amb tu des del que sé quin paradís meravellós allà prenent el sol, aigua de mar i totes aquestes coses. Per exemple. I el de més, pues, jo tinc moltes ganes d'oferir-me a m'ajudar amb tot això que pugui per intentar solucionar això. Ja sigui, bueno, bàsicament, jo només puc ajudar els àrbitres. Si algun àrbitre, que jo ho dubto, perquè és que guanyen un salari que és com per no deixar-se comprar 400.000 euros a l'any, 500.000 euros a l'any. Tu quan cobraves, quan eres àrbitre per partit, quan cobraves? Ara ja es pot dir. Sí, bueno, no, ja ho deia llavors. Sembla que eren 10.000 pessetes que vaig recordar a primera divisió. Perdón? 10.000 pessetes? I els partits internacionals eren gratis. Què m'estàs dient? És a dir, cobraves, sí, sí, cobraves deia, 60 euros per partit? Perdona, eh? Si són 10.000 pessetes, sí. Sí, sí, 60 euros són 10.000 pessetes, sí. I els internacionals gratis. Sí, perquè deien, no sé què deien, com li deien, fair play. Era el fair play dels àrbitres, que anàvem allà i anàvem gratis. Que jo sempre deia que no sé què tenia que veure el fair play en treballar gratis. Ostres. Fair play és juego limpio, digo yo, vamos, no sé. 60 euros, i ara ja sé que eren altres temps, però és que no n'hi ha comparació possible. No n'hi ha comparació possible, és a dir, estem parlant d'uns salaris que no tenen res a veure, no hi havia dedicació absoluta, ara sí, però bueno, tu ja et preocupaves d'estar en forma per anar a xular el diumenge a un Real Madrid-Elche. Sí, sí, no, sobretot perquè si no, no passaven les proves físiques, com passa ara, evidentment, en la segona categoria. Vull dir, havia d'estar en forma. Jo ho tenia clar i estava en forma. Sí, sí. Res a veure amb el cos que si sortís aquí de la pantalla no es veuria que no estic per moltes... Però han passat els anys i a mi em passa el mateix. Mira, avui m'he deixat la camisa normal, habitual, i he vingut amb una camisa verda i m'he hagut de posar aquest xandall d'una mica corporatiu, però això ja es dona per fet. A veure, a veure. El que dèiem de les interpretacions. Jo pensava que avui havies fet més quilòmetres dels que toquen i, per tant, no t'havia donat temps a dutxar-te i canviar-te, que has vingut corrents als estudis. Sí, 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 sí. Bueno, podia haver dit això, Bona, Veus com m'he equivocat en l'entrada. He estat massa honest, massa honest. I mira, ha passat això, el croma, camisa verda i ja està. Havia d'haver dit, mireu, acabo d'arribar al programa, no tinc temps de dutxar-me, posar-me tal, i mira, comencem. Perquè sé que això potser no és molt catòlic, és igual, tampoc passa res. Segueixo, amb què et quedes de la teva etapa? Digue'm una de bona d'aquell dia que vas sortir d'un partit que vas xiular 3 temporades a primera divisió, però això no és el més complicat és segona i segona B, que he vist el teu historial, Sergi, i has xiulat partits d'aquests de dir, uala, mira, per exemple, veiem un Maspalomas 3, Granada 1. És a dir, això ho vas xiular tu. I miro... Si dic la veritat, no me'n recordo, eh? No te'n recordes? No. No te'n recordes? Maspalomas 3, Granada 1. 13 d'octubre de l'any 91, fa 32 anys. Alineacions. Basilio, Julio, Freddy, Mini, Toni... Abans els jugadors es deien amb noms curts. Kiko, Parola, Víctor i Genaro. Colegiado, Sergi Albert Jiménez, Colegio Catalán. Clar, això és una allau de Ibiza 1, Racing Portuguense 1. Mira, Andorra 5, Compostela 0. Clar, tu no podies xiular a equips catalans, ni Barça ni Espanyol,
però sí equips de fora de la regió, de la comunitat catalana. I aquí veiem un Andorra 5, Compostela 0, que vas anar al Comunal, entenc, no? No, però aquest Andorra és Endesa de Andorra, és de Terol. Amigo, onda, amigo, Endesa de Andorra, vale. Va, aquí la documentació posa Andorra, claro. Sí, no, és d'Andorra, eh? Sí, Andorra. Sí, Endesa, Endesa d'Andorra. Però era Andorra de Terol. Sí, però clar, d'aquests partits que tens al teu currículum, primer, en vídeo no guardes res? Jo que ho guardo tot, en vídeo no tens res? Sí, crec que tinc diverses coses, però bueno, és que al final no tinc temps, el temps passen els dies massa de pressa i no tinc temps de mirar. No sé, en fi, volies dos anècdotes. Mira, te n'explico una. La primera divisió vaig fer un Castellón-Logroñés. Sí, no s'espanti els que estiguin veient el programa, era un Castelló-Logroñés, primera divisió. Sí. Doncs vaig expulsar diversos jugadors, sí. Un d'ells es deia Quique Setién. Mital, aquí el tinc, mira, minut 57 de partit, minut 57, Quique Setién expulsat per l'àrbitre Sergi Albert Jiménez. Empat a 0, m'estàs parlant d'un 29 de novembre del 89. Te'n recordes què va fer Setién perquè l'expulsessis? Sí, li van fer una entrada lletja, jo anava a expulsar el jugador del Castelló, sí. I aquell no va reparar amb despeses i li va fotre una puntada de peu, o va ser a l'inrevés, no recordo ben bé, sí. Però vull dir, va ser una entrada molt dura, sí. L'expulsió, i l'altre es va regirar i li va donar. I a més, aquell mateix dia ell va fallar el llançament d'un penal. Anda. Que també, bueno, només et diré que al Castelló li van tancar el camp. Oh, mirarem l'acta. No, l'acta ja no es pot mirar, però mirarem la crònica a través de l'hemeroteca de diferents diaris. I tens una altra, m'has dit, tinc dues. La primera aquesta i la segona? Bueno, aquesta és la que em poso la medalla aquí, com el màgic Andreu feia, que és un València-Real Societat. La Real Societat anava primera i a l'acabar el partit vaig pensar que sentia un soroll estrany, molt estrany, no sé si era un terratrèmol, i és que m'estaven aplaudint. Oh! Oh! I això té doble mèrit, perquè a València ocorreix un fet que és quan diuen a l'àrbitre, arbitrarà el català, sí. A continuació ja no saps qui xiula, perquè comença la gent a cridar que se l'espera. Una grada dura i complicada, una grada dura i complicada. Et diré, de les poques vegades que em vaig sentir, no et diré emocionat, home, però sí sorprès, a dir, on t'estic jo? A veure, és que ha vingut un ovni i se m'ha emportat, perquè jo això no, això va ser per mi... Tu diràs. A mi, en primera divisió, tinc molts a regional i anècdotes. Fes un llibre, home, fes un audiollibre, perquè això ja vaig fer un llibre, Sí, és veritat, és veritat. El árbitro o el pito del sereno. És veritat, me'n recordo, l'àrbitre o el pito del sereno. Sergi Albert, ho hem de deixar. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Un petó molt gran, Sergi. Adéu, gràcies. Adéu. Sergi Albert, amb tots vosaltres.